Cada diumenge a les 5 és sagrat vindre al Clariano. Jo recordo de xicotet vindre amb mon pare, vindre alguna vegada també amb m'abuelo a veure l'Ontinyent, i des d'ahir al final el que el dic, diumenge a les 5 era anar al Clariano a veure l'Ontinyent. Hola, soc Alberto Soro, jugador de l'Ontinyent 1931. Els meus inicis en el futbol, la veritat que han sigut sempre en Ontinyent. Llevat d'un any que me'n vaig anar a Xàtiva, sempre he estat així, des de ben xicotet. He anat pujant categoria en categoria, però sempre així en el que era la FEBO, ara és el Club Deportiu Ontinyent. El que vaig aprendre del futbol base al final és com estar dins del camp, el saber com posicionar-te. Jo crec que això és el que més em queda jo d'haver passat per la cantera d'ací. La importància que aposten pel futbol base, la veritat, per mi, ho és tot. Ningú com uno del poble sap el que significa tànyer a lo que és el primer equip, anar pujant escaló a escaló, imaginant algun dia poder arribar al primer equip, i quan ja estàs ahí saps el que significa. I sobretot lluitar pels vostres somnis, que segur que es fan realitat. Recorde com algo molt bonic els viatges que fem a Marina d'Or en el prebenjamí, on tenim a Pepe i a Manolo, els nostres entrenadors, i per a nosaltres aquest torneig ho era tot. Venien equips com l'Atleti de Madrid, recorde, o com la selecció de Venezuela, i en eixa edat que tot el que siga futbol ho trobes bo, jugar contra aquests equipos, damunt estar com una setmana o 4 o 5 dies fora de casa, que sols siga jugant a futbol, pues, vulguis que no, el fa pensar en que tot això està bé, en els amics, compartir moments, i si tenia que quedar-me en un record jo crec que seria això. De cara al creixement tant de l'equip com del club, la veritat que és de gran ajuda sponsors com Caixa Ontinyent, perquè així pots optar a grans coses, a grans objectius, i va confiar en nosaltres fa uns anys i és part de tots els èxits que ha tingut el club, ens ha fet arribar fins ara i espero que continuï confiant en nosaltres i, per què no, somiar per estar més dalt. Si jo em veig era de quan era xicotet, jo crec que diria que continuï fent el que m'agrada, perquè al final continues lluitant pel que t'agrada, per què no poder arribar als teus objectius. Descobrís el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.